La veritat és que hi ha una millora substancial en l'ocupació turística. En mes de juliol perderem 5 o 6 punts, perquè en les setmanes que hi ha hagut la situació de la pandèmia, de brot en la zona del Segrià, hi ha hagut confusió, per tant a la Val d'Aran se parlava de Lleida, hi ha hagut moltes anul·lacions en aquelles setmanes, però d'empius el mes d'agost ha estat un mes molt positiu, sobretot perquè més enllà que hem hagut un 75% d'ocupació continuada, sobretot s'han mantingut amb ocupacions molt altes les darreres setmanes d'agost, que habitualment solen baixar i solen caure les ocupacions. Això ha passat també en aquestes 2 setmanes de setembre. Hi ha un increment notable de la presència de turistes. Per tant, el balanç des del punt de vista econòmic és molt positiu, anem molt satisfets. És veritat que també, com he explicat en plenc, hi ha problemes que s'han metut en evidència d'en més realisme o d'en més contundència de lo que passava d'altians, perquè hi ha més gent, on hi havia col·lapses antes, enguany han estat aquells col·lapses més quantiosos i més greus. Me referisc bàsicament a l'accés a determinades riberes. Com digui, metran en marxa una estratègia que l'any que ve poguéssim evitar, en la mesura de lo possible, tots aquests problemes de col·lapse en els accessos.